Em dic Caral Vidal. Soc jurista i creadora de contingut i estic visquent a París. Avui he vingut fins a Aix-en-Provence, a la regió de la Provença, per conèixer la Sara Cruz, una mulletana de 27 anys que té moltes coses interessants per explicar-nos. Doncs jo vinc d'un poble del costat una ciutat del costat de Barcelona, que és Mollet del Vallès. Mentre jo estava a tercer de carrera vaig començar a treballar en una empresa d'enginyeria, fent pràctiques. Em van donar diverses missions aquí a França, a Aix-en-Provence. Em va donar l'oportunitat de venir permanentment i així és com m'he acabat visquent aquí. Aix-en-Provence és una ciutat que es troba aquí a la Provença, coneguda com la ciutat de les Mil Fonts. Té moltes coses bastant conegudes aquí, com els calissons, la lavanda, sobretot els camps de lavanda infinits, aquests que solen sortir de vegades a la tele. Com portes el fet de poder-te dedicar a un sector amb aquestes característiques? Com treballes? Com et sents? Sí que és veritat que és complicat, parlant de l'àmbit de coneixements, a vegades, parlant de l'àmbit de també que és un món on hi ha molt home, és un lloc difícil de treballar si no tens el caràcter necessari per poder enfrontar-te. No, i penso que està clar que sent un sector més aviat masculinitzat, entenc, és molt important que hi hagi referents dones. Doncs per això també intentem donar veu al nostre treball i la visibilitat i exactament, i d'aquesta manera si podem arribar d'alguna manera a noies i podem incrementar aquest percentatge d'estudiants i treballadores en el futur, serà molt millor, perquè jo crec que les dones també tenim punts de vista molt importants a donar. Clar, diferents i que poden aportar valor afegit. En projectes molt grans. Hola, soc la Laura Ortiz Mateo, la directora del diari Som Mollet i la revista Mollet a mà. Estem a Mollet del Vallès, la ciutat de la Sara Cruz Gómez. Pues lleva ahora mismo un año más o menos. Bueno, ella trabajaba aquí y le surgió la oportunidad de ir allí a instalar con la misma empresa y después la volvieron a llamar. Pero bueno, para ella fue una visión de una oportunidad, pero yo soy su madre. Yo siempre la he visto muy movida, parecía que había 4 niñas en vez de una cuando era pequeña. Siempre el tipo de juegos, como desmontando coches, esto cómo se aguantaba por aquí. Es ingeniera de raza, diríamos, ¿eh? ¿Continúa muy vinculada a Mollet de alguna manera? Sí, bueno, ya estaba en la escuela de música, después jugaba fútbol también. Continúa vinculada con la profesora de flauta, con Agata, le mandamos un saludo. Ella hace flauta travesera, sí. ¿Y cuando se fue a Francia hacía clases? Continúa porque ahora está también ahí en una orquesta. ¿Crees que se quedará por mucho tiempo ahí en Francia? Sí, a ella le gusta aquello, a ver. Es otro mundo y está muy contenta, tanto laboralmente como a nivel de todo lo que ve, todo es precioso allí. Entonces la veo tan ilusionada que es triste, ¿no? Pero bueno, yo mientras ella esté feliz, pues yo también. Hola Sara. Aquí estamos con la tele. Nada, bueno, decirte que estoy muy orgullosa de ti y bueno, me han preguntado cómo eres y yo les he dicho cómo te veo. Y nada, pues eso, que tengas mucha suerte en la vida y que todo te sean alegrías y felicidad. Y dentro de poco nos vemos. Veig que aquí estàs molt còmode, Aix-en-Provence. Què és el que de moment no acabes de portar del tot bé? Perquè alguna cosa ha d'haver-hi. Sí que és veritat que aquí a Aix-en-Provence el temps varia en qüestió de segons. De segons? Sí, aquí tenim un vent bastant fort. Avui justament el tenim tranquil·let, però... Gràcies a Déu. Sí, exactament. Però normalment tenim un vent bastant fort que fa que el temps canviï. Pots tenir 3 tipus de temps i temperatures durant el dia. Podem començar amb sol, després canviar núvols i que acaba amb pluja. Que sí que m'emportaria de Mollet, de Catalunya, de tot l'entorn, que és el tenir una temperatura bastant estable. Sí, dins del que és la temperatura, còmoda. Hi ha alguna cosa de Mollet que t'emportaries? Que la podries, doncs, diguéssim, si la poguessis agafar de Mollet i teletransportar-la a Aix? Hi ha moltíssims llocs que m'emportaria cap aquí, començant des de l'Escola de Música. I jo vaig començar a l'Escola de Música de Mollet des que tenia 3-4 anys. Ostres, que per tant, portes tota la vida ja, estàs fent una carrera musical i et porta tota la vida, coneixes els professors de tota la vida. Hi hauria la possibilitat, diguéssim, de fer la mateixa feina que estàs fent o una feina similar amb la que tu et sentis còmode a Catalunya o a Espanya, o ara de moment el futur el veus a fora? Justament, oportunitats dins del meu àmbit a Catalunya i al rest d'Espanya hi ha bastants, o sigui, em sembla que quan vaig sortir la carrera hi havia un 98% d'ocupació. No descarto tornar en un futur llunyà. Exactament. I ara sí, ara tinc una vida aquí, faig les meves activitats, faig el meu esport,
Faig música també, estic a diverses orquestres de música aquí, ja estic com instal·lada, conec a la gent, ja em començo a habituar amb el francès, que també l'idioma el portava xip-i-xap, ara començo ja a rodar. Doncs me n'alegro molt que estiguis tan contenta i que estiguis tan còmoda i tant com a casa. Doncs res, quan vulguis estàs convidadíssima a París. Si no ens trobem aquí a França, ens trobem a Barcelona o a Mollet o et convido a Manresa també, que de veritat és una ciutat que també és molt maca. Moltes gràcies, Mònica. Moltíssimes gràcies a tu també.